I hola gent, avui us faré un arròs amb bitxos. El que he trobat avui a la peixateria, fixeu-vos bé, tenim unes galeres, tenim unes gambes molt maques, sípia, calamar, musclo francès, que ve molt net, i la resta que teniu aquí, el pebrot, la ceba, el tomàquet, l'all, l'arròs i un brou de peix. Avui el faré amb una paella tradicional, d'aquestes de fondo entre fi i gruixut, i hauré d'estar molt al tanto amb el tema del sofregit. Us recordo, avui sí, això ho mullarem amb un vi de Lanzarote, que ben aviat el visitarem i des d'allà us farem uns vídeos perquè conegueu la gastronomia lanzarotenya. Bé, començarem el foc a la bardissa, posant les galeres, les passarem per enrossir-les, que sempre queda més maco i deixen el sabor. Les gambes, tal qual, només salades, si algú hi vol posar pebre, doncs hi vol posar pebre, jo només les he salat. Escolteu el so de la cuina. Mentrestant hem anat tallant el calamar a rodelles i la meitat de la sípia tallada de uets, el resto ho congelaré. Ja tenim això passat. Fem el mateix amb el calamar i la sípia, a foc molt baix. Quan veig que s'està enrossint tant la sípia com el calamar, i afegeixo un raig de conyac. I al cap d'un minut, doncs, retirarem. Aquí ja ho tenim retirat. I en aquesta mateixa paella, evidentment, hi comencem a posar l'all trinxadet, amb molta cura que no se'ns cremi, perquè estem parlant d'una paella de fondo no massa gruixut. Li afegim la ceba i un punt de sal. Hem de controlar que el foc no estigui massa encabritat, és a dir, que estigui tirant cap avall. Ara és el moment d'afegir tant la sípia com el calamar, que havíem enrossit amb anterioritat. Seguim amb el foc baix i deixem que es vagi fent junt amb el sofregit. Així aconseguirem que tant la sípia com el calamar quedin ben tendres. Acte seguit, hi posem el tomata, o el tomàquet, o com li vulgueu dir. I en aquest punt jo hi pujo generalment una mica el foc, perquè el tomàquet perdi l'aigua i es vagi confitant amb la sípia i el calamar. Ha de quedar més o menys aproximadament amb aquesta textura. I quan veieu que la situació ja es converteix pràcticament en una melmelada, és el moment d'incorporar-hi l'arròs. Jo hi faig una tassa, com de tallat, d'arròs per persona, sobre uns 110 grams per persona, aproximadament. Avui hem justejat una miqueta, podeu posar-ne més. És qüestió d'incorporar l'arròs i fer com un enrossejat amb el foc, en aquest cas, una mica més viu. Us presento la melsa, que la tallarem amb una tisora. Incorporem una part de la melsa, no la poso tota, generalment, en el moment que faig el rossejat. Això li dona un gust, potència el sabor de l'arròs, però no ho poso en excés.
Quan això estigui ja ben impregnat, hi afegim el brou de peix. I segons la marca d'arròs, en aquest cas aquest arròs estarà entre 13 i 14 minuts de cocció. Primer la faig a foc ben viu i ho vaig baixant de mica en mica. Ara ja és qüestió d'anar vestint l'arròs a mesura que veieu que més o menys ja comença a estar cuit. Pots obrir els musclos i poses les galeres, que ja havien passat uns minuts rossejant-se una miqueta, rostint-se, i afegeixes les gambes. I només és qüestió de controlar el punt de l'arròs, afegir-hi una mica de brou si és necessari, i seguir amb el rock and roll. I pràcticament fins aquí, ja ho tindríem això. Us demano, si podeu fer el bé, de subscriviu-vos al meu canal, perquè això em motiva per seguir fent receptes. Poseu m'agrada, toqueu la campaneta o toqueu el virulai, el que vulgueu. Aquí el tenim. 3, 2, 1, som-hi! Yes!